Fa un bon dia avui, Ai, tenia tantes ganes de venir Escolta, a gaudir l'estiu. Hem anat al Delta de l'Ebre. És que aquí n'hi ha ningú. No hi ha arròs, no n'hi ha. Què diu Delta de l'Ebre aquest? Ojo! Va, anem, que hem de posar la tovallola. Va. Posar la tovallola. Sí, home, xic. Aquí sí que tenim la distància de seguretat, Jo tinc fred, No, està bé. Una miqueta més endavant. Pujarà aquí. Què, plantem aquí? No moll això, Plantem. Aviam, nois. Em sentiu? Què? Farem com l'altre dia. Jo dic, ja... Escolta. Ep! Bueno, fill, jo t'ho... A veure, farem com l'altre dia. Jo us dic 3, 2, 1, ja, i llavors us feu els sorpresos. D'acord? I què? Què? D'acord? Fa fred. Ai, goita. Marcelí, t'has fet un... Va, llestos? I què? Gireu, no? Molt bé. 3. Ai, mare de Déu. 3, 2, 1, ja. Hem vingut avui aquí per parlar amb les autoritats d'aquest poble. Com ja us havíem dit, anirem poble per poble i hem agafat la costa i vinga, anirem amunt fins a França. Sí. I amb tan mala sort que avui hem anat a l'Ajuntament i ens han tancat i barrat tot. És que estan teletreballant ara, diuen. Sí, teletreballant, com que mirant la tele es treballa. Aquest funcionari... Funcionari que havies de fer, home. Sí, funcionari. Però nosaltres estem aquí al peu del canyón. Què diu, què fas tu ara, home? Home, després pica el sol i està tot el dia queixant. Vale, posa, és perquè això, perquè no em pèl. Narcís, ja et trobarem, maco, Ai, Narcís, Posa. quines ganes de veure. Posa, dona aquí. Hem vingut a fer un bany perquè és l'últim de l'estiu ja. Posa't una mica de crema, Home, que així ja et pots banyar i no... Sí, molt bé. Aquí, que sempre peles d'aquí. Escolta, Narcís, sembla que estem de cachondeo, però no estem de cachondeo. Hem vingut aquí a treballar fort, a defensar les Narcís, tradicions. nosaltres lluitarem per tu, nosaltres et defensarem. Ei, però hem dit, anem a fer una miqueta de bany, perquè és que no ens hem pogut banyar en tot l'estiu, saps? I hem dit, bueno, ja que hem vingut aquí, doncs ens banyem. Ja està, dona una mica d'això, que això fa bon olor. Ai, fill meu, em banyaré per tu. Tu saps que a mi no m'agrada l'aigua, però jo per tu te'l dedico. Vinga, Veure. ara ens posem aquí la crema aquesta, aquesta és 100. És 100, mira. Tapa, sembla que fotin aquí una mà de guix. Jo no ho tinc clar, això de banyar-nos jo no ho tinc clar, Ai, Home. fill, la vegada que venim Sí, home, no et banyaràs. aquestes platges de Catalunya són les millors. Bueno, Hem va. d'anar a Holanda a banyar-nos. No! Ja està parlant a l'Oremus. Som-hi, va, som-hi, no ens ho coneixem, va. Fem la gravació oficial. Vés a buscar allò, home, vés a buscar allò. Ara, Narcís, veuràs com de veritat estem lluitant. Ara veuràs com sí. Espera, que surto volant. Sí. Vine aquí. Espera, veus? Fem així. Vine cap aquí. Vine, no m'estiguis tant. Ara, a la 1, a les 2 i a les 3. Espera, que no ho hem fet bé, això. No. Com que no? No ho hem fet bé. No ho hem fet bé. Ara sí.
Ara sí. Mira, protecció solar. A veure, Oh, tireu una. una mica enrere. Enrere, Ara sí. a la una, a les dues i a les tres. Ja està, ja podem? Sí, ja prou, molt bé. Jo crec que has quedat bé així. Molt bé. I ara hem d'anar a fer un bany. Vols dir que cal? Farem un bany. Mirem una miqueta els peus. Nosaltres venim i no t'hi ficaràs. Vam mullar una miqueta. Jo els mitjons no me'ls penso treure perquè l'aigua està molt freda. Llavors es perdeix així, Espardenya sí, perquè només tinc aquestes per diumenge. Va, som-hi! Va. I la faixa? Home, jo poso així, que jo que t'empenya la vergüenza. Narcís, mira, ens banyem per tu. Deixa. Aquí. Quins valent? Molt bé, Narcís, fill meu, s'ha de ser valent aquesta vida. Mira el teu pare. Agafat, s'ha tirat a l'aigua per Catalunya. Petons. Molt bé, estimat. Tallo que t'encostipes, Te m'encostipes. Apa, Narcís, t'estimem.